Hola, en aquest vídeo explicaré els aspectes més importants del llibre de Meravelles, Vicent Andrés Estellés i el seu context. Estellés és el màxim exponent de la poesia contemporània i un autor, pels seus temes, absolutament representatiu de la postguerra. Comencem amb la seva vida. Vicent Andrés Estellés va néixer a Burjassot el 1924 i va morir a València el 1993. Podem dividir la seva obra en tres etapes. La primera són els inicis, que se situen en els anys 40. Els seus inicis en l'escriptura són en llengua castellana. A més, va començar la carrera periodística començant a publicar en les províncies, on escrivia cròniques, comentaris i ressenyes d'estrenes de cinema. Són també els inicis d'una creixent producció poètica en català per autors coetanis d'Estellés, i així és l'època on coneix Joan Fuster, el qual es va convertir en un dels seus principals amics durant la dècada dels 50. La segona etapa s'anomena el poeta de la postguerra valenciana, que s'emmarca entre els anys 50 i 60. Així, comença a escriure en valencià després de cobrir la notícia de la publicació del Diccionari Català Valencià-Balear i coneix també els filòlegs Sanchis Guarner i Moll. Són, d'aquesta etapa, les obres següents: Ciutat a cau d'orella, publicada en 1953, La nit, publicada en 1956 i Donzell amarg, publicada en 1958. La tercera etapa és coneguda com el boom estellés, que s'emmarca en els anys 70 i 80. Així, tot coincidint la davallada i fi del franquisme i l'inici de la transició i la democràcia, es produeix el moment de màxima projecció social de l'obra d'Estellés com a escriptor i com a poeta nacional. També es recupera i s'edita la seva obra inèdita, i rep en 1978 el Premi d'Honor de Lletres Catalanes. A més, el 1971 es publiquen 4 poemaris, entre ells el Llibre de Meravelles. A més, des dels anys 70, alguns dels seus poemes han estat musicats per cantautors i cantautores com ara Maria del Mar Bonet, Ovidi Montllor, amb la qual cosa això comportava una major difusió i esperonava aquest boom. Pòstumament s'ha publicat El mural del País Valencià en 1996, que és una extensa composició dedicada a cantar tots els pobles i ciutats valencians, personatges històrics i accidents geogràfics. Nombrosos cantautors, com ara Pau Alavachos, Borja Penalva i grups musicals, com ara Obrim Pas o La Gorsa Sorda, han triat o encara opten avui dia per les lletres d'Estellés perquè la seva poesia és, pel llenguatge, directa, senzilla i entenedora, i a més per la temàtica propera, comunicativa i emocional. Passem ara a conèixer el Llibre de Meravelles. Llibre de Meravelles és un text escrit durant la postguerra, entre 1956 i 1958 a València, encara que va ser publicat el 1971 a causa dels entrebancs editorials i de censura que va patir la literatura catalana durant la dictadura. El contingut del poemari està molt relacionat amb la realitat del moment de l'escriptura, ja que és un testimoni literari dels anys posteriors a la Guerra Civil a la ciutat de València. És un text poc convencional en el context en què s'escriu perquè utilitza un to popular per a retratar un episodi fos de la història recent, és a dir, converteix la vida quotidiana i els seus problemes i virtuts en material literari. Els temes que s'hi tracten són amor o sexualitat, la mort, la lluita social o la ciutat com ara València. Respecte a l'estil, podem dir que utilitza un llenguatge col·loquial, un registre col·loquial, perquè utilitza paraules del seu context de València. A més, els seus poemes estan plens de comparacions, d'adjectivacions, de moltes repeticions, hipèrboles, per exemple, i l'adverbi sol anar avantposat
Pel que fa a la mètrica, els 8 poemes seleccionats de la part central de l'obra estan formats per versos alexandrins de 12 síl·labes amb cesura en la sisena. A més, no hi ha rima, són versos blancs. Cal dir que el seu origen està en la literatura culta i ja van ser emprats per molts autors nostres i d'altres territoris des de l'època medieval. Cal destacar que només 2 poemes dels seleccionats, com ara Un entretants o Assumiràs la veu d'un poble, tenen altres formes mètriques. Un entretants destaca perquè és una combinació de decasíl·labs d'art major, 10 síl·labes amb cesura, 4-6 i tetrasíl·labs d'art menor, 4 síl·labes, amb rimes masculina i femenina, amb rima consonant. Per altra banda, Assumiràs la veu d'un poble és una successió de 43 octosíl·labs. Llibres de meravelles es troba dins de la poesia de postguerra i la poesia d'Estellés se situa dins del corrent de poesia realista que comentarem després. Mirarem primer el context. Cal recordar que entre 1936 i 1939 es va produir la Guerra Civil Espanyola i a partir del 1939 es va instaurar la dictadura franquista. Ens centrarem ara en el gènere poètic en aquest context. Així, hi hagué una forta repressió de la nostra cultura i la censura i la prohibició de tota llengua diferent del castellà era l'ordre del dia. Molts autors s'exiliaren i continuaren escrivint poesia a l'estranger, com ara Carles Riba, i fins i tot es celebraren els Jocs Florals a l'exili des del 1941. D'altres, però, es quedaren amb el silenci o la clandestinitat com a alternatives. No obstant això, la poesia es va convertir ja des dels primers temps de la dictadura en el gènere literari dominant per la brevetat de textos, la qual cosa possibilitava la seva difusió en àmbits privats. Així, aparegueren tertúlies, reunions i les primeres plataformes d'edició. A més, també cal comentar que les primeres publicacions en llengua autòctona es realitzaren en aquest gènere, en poesia. Comentarem ara els models ocorrents dins del context de l'obra. Els models ocorrents de la poesia de postguerra són 3. El primer, la poesia simbolista, que se situa entre els anys 40 i 50. El segon, la poesia avantguardista, que se situa també entre els anys 40 i 50. I, finalment, la poesia realista, que va destacar sobretot en els anys 60, en la qual trobem poesia de testimoni, poesia social i poesia personal. Passem a comentar cadascuna d'aquestes. En la poesia simbolista hi ha un domini de l'expressió enriquida per les metàfores i la construcció del símbol, i destaquen autors com Carles Riba o Salvador Espriu. La poesia avantguardista, amb autors com Joan Brossa, vol una ruptura formal i lingüística, i un dels trets característics és la provocació, amb la incorporació de temes insòlits. Finalment, la poesia realista. Així, cal destacar que aquest és el model de l'obra d'Estellés. Als anys 60, les tendències simbolistes i avantguardistes continuen la seva evolució. La tendència realista es diferencia d'aquestes per tindre una concepció de la literatura com un model de compromís polític al servei de la lluita contra la dictadura. A més, la poesia realista presenta 3 orientacions. La primera és la poesia de testimoni, amb una actitud inconformista, que és la poesia que sol ser Vicent Andrés Estellés. També tenim la poesia social, que presenta una major intenció de denúncia, de compromís social antifranquista i una poètica militant a favor de la col·lectivitat. I per últim, tenim una poesia basada en l'experiència personal, amb una mirada subjectiva i moral sobre els aspectes de la quotidianitat. Altres autors que destaquen en el context d'escriptura de l'obra són Salvador Espriu i Joan Brossa. Salvador Espriu
és un poeta català de gran cultura i formació amb dos tendències, la poesia simbolista en l'obra Cementeri de Cinera, on expressa tot el dolor provocat per les pèrdues d'amics i parents arran de la guerra, i la poesia cívica, en La pell de brau, on, amb un llenguatge més senzill i planer, reivindica la riquesa i la diversitat cultural lingüística d'Espanya. Joan Brossa destaca més en la tendència avantguardista. A més, experimenta la ruptura formal i lingüística en les seues obres. Està influït pel surrealisme i tracta temes insòlits o novetats formals, com ara l'ús de la poesia visual que representen els cal·ligrames. Per tant, podem dir que Estellés és un poeta que ha escrit poemes d'amor, de sexe, de misèria, de mort, de guerra, de postguerra, de fam, d'una terra, d'un poble, en definitiva, del que veu i del que passa. Molt compromès amb el seu temps, amb la seva terra i amb la seva llengua. És un dels escriptors que va pertànyer al grup poètic de postguerra i que va ser molt llegit i estudiat pels seus contemporanis gràcies al seu llenguatge planer i la seva originalitat a l'hora d'escriure els versos. I fins ací l'explicació sobre el llibre de meravelles, Estellés i el seu context. Moltes gràcies.